El Lleida Esportiu aconseguia ahir sumar els primers 3 punts de la temporada lluny del camp d'esports. Els blaus s'imposaven per 2-3 al camp de l'Andorra de Terol. Aquesta segona victòria en Lliga, la segona consecutiva, rellança l'equip a la 8a posició a la taula i permet als lleidatans agafar confiança per afrontar el proper partit a casa. L'assignatura pendent continua sent els gols en contra i és que amb 10 els blaus són l'equip més golejat. La primera victòria a domicili de la temporada, la segona i de forma consecutiva, permet al Lleida Esportiu escalar fins a la 8a posició de la taula classificatòria. L'equip mostra a poc maduresa en el seu sistema de joc i s'ha erigit com el màxim anotador de la categoria. Després d'un inici de lliga complicat, els blaus estan en confiança, tot i que cal frenar la sagnia de gols en contra, 10 en 4 partits. Nos costó un poco el inicio, digamos, pero bueno, yo creo que ha sido ascendente, ¿no? Yo creo que llevamos ya de 2 partidos que, bueno, pues estamos metiendo goles, estamos trabajando bien y bueno, solo falta pues seguir puliendo cosas defensivamente y al final, pues bueno, yo creo que el equipo está en una línea ascendente. Y bueno, pues con la tranquilidad de que llevamos 7 puntos, que bueno, pues acaba de empezar todo y que bueno, yo creo que nos da confianza para trabajar el domingo. Un dels protagonistes del maig davant l'Andorra va ser Juan Hernández. L'última incorporació dels lleidatans jugava els primers minuts amb la samarreta blava i ho feia donant l'assistència en el gol de la victòria. Sens dubte, la millor forma per debutar. Sí, la verdad que muy contento, ¿no? Porque el equipo sacó 3 puntos en un campo muy difícil, muy complicado, con un rival muy duro. Y bueno, debutar con victoria, encima pase de gol, la asistencia de gol del tercer gol, pues la verdad que muy contento. Els blaus tornaven a la feina aquest dilluns amb una suau sessió de recuperació i demà tindran jornada de descans. Pau Bosch, Assier i Verdú no entrenaven per diferents molèsties del partit d'ahir. Per la seva banda, Saife ja s'ha incorporat amb la resta del grup.